Finançament autonòmic i corredor mediterrani són els dos temes que més preocupen els diputats de compromís en el Congrés dels Diputats. Un dels seus membres, Enric Bataller, al seu pas per set al dia, va criticar que el govern central no aporta els diners suficients a la comunitat per a fer front a totes les despeses públiques per part de la Generalitat. Ha fet la Generalitat molts esforços, però malauradament, malauradament, els diners tenen que arribar i no podem continuar estant també en el furgó de cua quant a les inversions de l'Estat. Per a Bataller, els comptes estarien clars. Rajoy deuria donar a la Generalitat la mateixa quantia que la comunitat gasta en educació, sanitat o altres competències autonòmiques. Però per al diputat de Compromís, el president del govern no està fent els deures en aquesta matèria. Estem gastant el 70% del nostre pressupost en sanitat, educació, serveis socials. Seria lògic, per exemple, que es donaren el 70% del que recapta per IVA. Uh -huh. o el 70% del que recapta per IRPF. Totes aquestes qüestions són importants, volen posar-les damunt de la taula. però per gràcia, el senyor. Rajoy, continua, continua esbollint-se i el, el cas cert és que avui, dia 11 de desembre de 2017, estem en aquesta situació. En quant al tema del corredor mediterrani, Bataller té molt clara quina és la postura del seu partit. I per tant, el que volem és veure les inversions així i anar resolent problemes com, per exemple, la dificultat de les comunicacions València-Castelló i de Castelló cap al nord i de València cap al sud. No tenim una connexió ferroviària com cal en Alacant la connexió d'Alacant cap a Múrcia també deixa molt a desitjar, és a dir, el que necessitem és vertebrar un territori potent i molt poblat. El diputat de Compromís ha afegit que el ministre de Foment està retrasant els seus compromisos en aquesta infraestructura imprescindible per al desenvolupament industrial i econòmic de la comunitat.